Segons la darrera enquesta sobre alcohol i drogues als ensenyaments de secundària, a Espanya el consum d'alcohol està àmpliament estès entre el jovent. 3 de cada 4 estudiants d'entre 14 i 18 anys han begut alcohol durant l'últim mes i un 27% ho ha fet de manera ràpida i intensiva. Però què hi influeix? Les motivacions són les mateixes entre els joves i les joves? I tenen a veure les construccions socials? Qüestions com aquesta, l'aplicació de la perspectiva de gènere en el consum d'alcohol entre la població jove, han centrat la 13a taula de salut jove del Vallès Oriental, celebrada aquest divendres a Can Luna, a la Garriga. Els nois assumeixen un mandat de consum perquè va totalment relacionat amb el seu mandat de gènere, d'assumpció del risc, de la transgressió, de la tolerància, de ser fort i de l'èxit, i les noies assumeixen un rol més planificador, més cuidador de la nit, més prudent. Com més adequem les nostres accions o acompanyaments preventives o educatives a totes les perspectives interseccionals, en aquest cas amb la de gènere, com més adequem les nostres accions, més impacte tenen les accions i més transformadores. En la jornada hi han participat una quarantena de professionals que treballen amb joves a la comarca. Des de l'àmbit de joventut al de la salut, passant per acció social o educació, la taula de salut jove l'organitza l'Oficina Jove del Consell Comarcal. És un orgull perquè ja fa uns quants anys que vam engegar el projecte C17 i poder acollir avui a Can Luna, a la Garriga, la 13a jornada de la taula jove del Vallès Oriental és tot un orgull, i més amb els ponents que ens estan explicant coses superinteressants. La trobada també ha comptat amb la ponència del director de l'àrea de drogues de l'Associació Benestar i Desenvolupament, Josep Rovira.